Bona tarda. Una assessoria i consultoria local vol ubicar a l'edifici dels antics jutjats de la Rambla de Gara la Universitat Privada del Vallès Esport i Salut. El projecte es va fer públic a finals de l'any passat, però en les darreres tres setmanes ha avançat. D'entrada, la Direcció General de Patrimoni ha decidit no vendre l'immoble, sinó llogar-lo. Si el projecte qualla, Terrassa reforçaria el seu potencial universitari i es dinamitzaria també la Rambla. Ampliem detalls després dels titulars. L'empresa com a motor de reactivació s'entrarà als Premis Cambra 2015. Ja s'ha obert el termini per a que les empreses de la demarcació de Terrassa presentin la seva candidatura. Aumenta el nombre de turistes europeus en un 2,4% que visiten Terrassa. Els visitants de la resta de l'estat espanyol han crescut un 2,6%. Mola als 66 anys l'actriu terrassenca Àngels Poc. Poc havia participat en més d'una trentena d'obres de teatre, a diverses sèries de televisió com a estació d'enllaç i algunes pel·lícules. Com dèiem, el projecte d'una universitat privada de l'esport i la salut està més a prop. L'assessoria i consultoria BAC Vol ubicar-la als antics jutjats, però un possible soci al Consorci Sanitari de Terrassa no està preocupat per aquest lloc, perquè ja compta amb Torrebúnica. La Generalitat podria convocar el concurs públic de la gestió de l'edifici el mes de maig. L'assessoria i consultoria BAC vol ubicar l'edifici dels antics jutjats Univassa, Universitat Privada del Vallès, Esport i Salut. El projecte es va fer públic al desembre, però en les darreres tres setmanes ha avançat. Llavors es va produir una reunió a tres bandes entre Ajuntament, Generalitat i BAC. La Direcció General de Patrimoni ha decidit no vendre l'immoble, sinó llogar-lo, podria treure a concurs públic la concessió administrativa de l'edifici al maig. Llavors es coneixeran els detalls del plec de condicions, però des de l'assessoria s'apunta que en funció de si el lloguer és a 30, 40 o 50 anys, el cànon oscilaria entre els 70 i els 80.000 euros anuals, un 5% del valor cadastral de l'immoble. Des d'ara i fins a aquella data, va cada buscar socis per tirar endavant el projecte. Ja s'ha reunit amb representants del Banc Sabadell, BBVA, empreses privades i esportistes d'elit. Però de totes aquestes trobades destaca la mantinguda amb el Consorci Sanitari de Terrassa, que és qui dotaria de contingut l'espai ajudant-los a redactar el pla d'estudis universitari. Els cicles formatius de moment queden descartats. El Consorci de l'edifici en si és el que menys li preocupa, perquè ell ja té postos també per per encabir-ho. Nosaltres volem que es faci aquí, però el Consorci Sanitari diu que ...el que menys li preocupa és l'edifici. Poden haver-hi canvis, poden haver-hi canvis. Martínez assegura que van poder visitar l'edifici... ...vuit des del 2009, fa dues setmanes... ...i que el seu estat és millor del que esperaven. La Generalitat arranjarà les filtracions del terrat... ...i adequar els 4.238 metres quadrats... ...repartits en cinc plantes costaria un milió d'euros. La reforma, però, es podria fer per fases. El primer any només caldria arranjar ja en la primera planta per encabir uns 200 alumnes. Martínez assegura que compten amb el suport de l'Ajuntament i que podrien optar a subvencions europees. De fet, si el projecte Qualla Terrassa reforçaria el seu potencial universitari i es dinamitzaria la Rambla, s'ha calculat que el PIB de la zona pujaria un 1,5%. Canviem de tema, el servei Reempresa de la Secot ha ajudat a salvar 121 empreses i 448 llocs de treball entre 2012 i 2014. La idea va néixer de la patronal Vallesana que va signar un conveni amb la Diputació de Barcelona. La iniciativa compta amb un pressupost de més de 300.000 euros. El 25% de l'aportació és de la patronal. Reempresa ha ajudat a salvar 121 empreses i 448 llocs de treball entre 2012 i 2014 a la demarcació de Barcelona, amb una inversió induïda de 6 milions d'euros. És el balanç del conveni signat entre la Diputació i la patronal SECOT per impulsar aquest sistema que posa en contacte empresaris que volen cedir el seu negoci amb d'altres que volen continuar-ne l'activitat. Tukushi Copanyal és un d'aquests 121 casos d'èxit, una empresa dedicada a la confecció de bolquers de roba. La manca de temps va portar la propietària a prendre la decisió. I de seguida se'm proposa, escolta, t'has plantejat cedir-la? I llavors al principi dius, ostres, un fill que l'he parit jo, ara l'haig de donar amb adopció? Em fa una mica de mandra, però quan veus que realment no tens el temps necessari per dedicar-te -ne a aquest negoci, que té un potencial molt demostrat, aterro al projecte Reempresa, publiquem les dades del negoci a la web de Reempresa i... Bueno, la, la quantitat de sol·licituds va ser brutal. De tots els nuvis que tenia la Montse, doncs jo vaig ser l'afortunat, no? Bueno, en principi també accedia al 100%, però després em va fer una proposta, que jo no hi comptava amb ella, però vaig valorar, vaig veure el tipus de persona també, i, i sí, molt bé, i funcionem molt bé perquè quatre ulls veuen més que dos. Des de 2012, la reempresa ha implantat 35 punts d'informació, assessorament i col·laboració per donar cobertura a 80 municipis i ha atès 1.205 nous usuaris, dels que 593 eren cedents. El 37% del sector del comerç, el 31% de serveis i l'11% d'indústria. Pel que fa als emprenedors, han estat 612 persones, la majoria dels àmbits comercial i serveis. El reempresa, ara veureu amb el que ens ve ara per endavant, ha agafat una velocitat de creuer molt forta, estem fent jo no sé si els objectius de l'Albert, perquè és molt optimista, això de fer-ne un per dia, un temps que ben per dia, però anem cap aquí clarament anem cap aquí i les estructures és possible que ens estiguin quedant petites. En la cluenda d'aquest acte de balanç, la vicepresidenta primera de la Diputació de Barcelona, Mireia Solsona, ha manifestat la seva voluntat de renovar el conveni amb la patronal SECOT per als propers quatre anys, amb l'objectiu de donar continuïtat i millorar el servei de reempresa. Un estudi del Consell Superior de Cambres de Comerç posa de manifest que en els propers 10 anys 90.000 empreses viables de la demarcació es veuran en risc de tancament. Per acabar, s'ha fet el lliurament de reconeixements a 5 centres locals de serveis a les empreses de la demarcació de Barcelona. L'acte ha finalitzat amb una fotografia de grup de tots els assistents. Sí? Vale. Sí. Doncs l'empresa com a motor de reactivació centrarà els Premis Cambra 2015. Es reconeixerà l'activitat internacional en dues categories independents, trajectòria internacional consolidada i iniciació a la internacionalització. Les bases de participació ja es poden consultar a la web. L'empresa com a motor de reactivació centrarà la convocatòria dels Premis Cambra 2015. Ja s'ha obert el termini perquè les empreses de la demarcació de Terrassa presentin la seva candidatura. El període finalitza el 22 d'abril. Les bases de participació i tota la informació sobre els guardons es poden consultar i descarregar a la web dels Premis Cambra. Al maig, un jurat multidisciplinari valorarà cadascuna de les opcions i procedirà a l'elecció dels guanyadors. En aquesta edició es reconeixerà l'activitat internacional en dues categories independents, trajectòria internacional consolidada i iniciació a la internacionalització. Els guardons distingiran també l'activitat empresarial en les categories de compromís i sostenibilitat, impuls de la innovació, recerca i desenvolupament, així com la millor iniciativa comercial i de serveis. Els Premis Cambra van néixer l'any 1977. Al llarg de totes les edicions celebrades fins ara, aquest esdeveniment ha reconegut més de 160 empreses que s'han distingit per ser més actives i per projectes de futur que han contribuït a potenciar el desenvolupament social i econòmic del territori. Continua la tendència a la baixa dels accidents de trànsit i dels delictes. 42 accidents greus amb 49 ferits greus, entre ells 5 morts. Malgrat tot, aquestes dades representen un descens del 17,65% dels accidents greus de trànsit durant el 2014. Els delictes també cauen per sota de la mitjana catalana. Els accidents de trànsit amb víctimes greus es van reduir un 17,65%, passant de 51 al 2013 a 42 al 2014. És una de les dades més rellevants de la memòria de Via Pública i Policia Municipal presentada al Consell Municipal de Seguretat. La memòria revela que l'any passat es van registrar 1.117 accidents sense víctimes, 54 menys que durant l'anterior exercici, un 4,61% menys. Aquestes dades representen l'assoliment dels objectius del Pla Local de Seguretat Viària que va entrar en vigor el 2013. El pla establia reduir les víctimes mortals i greus d'accidents de trànsit fins a les 62 persones el 2016, l'any 2014, ja s'ha aconseguit millorar aquestes previsions perquè el nombre total ha estat de 49. En tot cas, les 5 víctimes mortals que s'han registrat posen de rellevància que és necessari continuar treballant. El punt negre de la xarxa aviària de la ciutat és, per excel·lència, la plaça de la dona treballadora, on s'han produït 15 accidents, el 7,55% del total. D'altra banda, l'índex delictiu també continua a la baixa com els darrers anys concretament un 7,41% menys en relació al 2013. Els FURS són els delictes més freqüents, representen una de cada cinc denúncies. La taxa de delictes per cada 100 habitants se situa en el 5,02, per sota de la mitjana catalana que arriba al 6,53. Finalment, els delictes contra la seguretat del trànsit s'han reduït un 10% i els de violència de gènere han disminuït un 13%, ,55% durant el 2014. I us parlem d'un nou parc infantil a màquines biosaludables per a la gent gran a les fonts. Aquest dilluns l'alcalde de Terrassa s'ha passejat, amb d'altres regidors, tècnics i representants veïnals, de la zona delimitada pels carrers Caterina Albert, Mossèn Josep Pons i el passeig Lola Anglada. Les fonts estrena un nou espai al costat del casal cívic amb jocs infantils i per a la gent gran, així com una àrea amb pistes per a jugar a petanca. Es tracta d'un projecte de gairebé 40.000 euros que s'ha fet amb les propostes dels veïns i gràcies al programa Barris en Marxa, que impulsa diferents millores a l'espai públic de la ciutat i gràcies a les aportacions que va fer l'associació la, de veïns des de fa molts anys i també doncs, el pressupost que hem tingut amb els programes en marxa dels barris en marxa hem pogut fer aquesta millora, s'han posat jocs infantils nous, s'ha posat la zona de petanca, els jocs biosolidables per a la gent gran i en definitiva el que hem fet és crear una nova centralitat en el barri amb aquesta, amb aquesta nova plaça que evidentment doncs, progressivament s'hauran d'anar fent més millores, veiem que és un espai molt gran i molt ampli. És es un, un espai que el casal que teníem aquí molt tancat, eh, tancat darrere del castell, que és, és obrir-lo als veïns. I això és, a veure, ja s'ha notat aquests dies, de cada tarda, eh, a partir de les 5, després de les escoles i tot això, està ple de, de canalla, de pares, mares, 200, 300 persones. Això vol dir que realment feia falta i és un gran èxit per les fonts i per la ciutat de Terrassa. Aquest dilluns al matí l'alcalde de Terrassa s'ha passejat amb d'altres regidors, tècnics i representants veïnals de la zona delimitada pels carrers Caterina Albert, mossèn Josep Pons i el passeig Lola Anglada. A les obres de millora, en el que fins ara havia estat un solar, s'hi ha facilitat un nou accés al casal cívic i també s'hi ha instal·lat una font i tot el mobiliari urbà corresponent. Augmenta el nombre de turistes europeus i de la resta de l'estat que visiten Terrassa. El principal motiu per triar la nostra ciutat com a destinació és la de passar uns dies de vacances i lleure, sent el principal motiu les visites al nostre patrimoni cultural. El nombre de turistes europeus i de la resta de l'estat que visiten Terrassa va en increment. Així es desprèn del resultat del darrer informe ED Tour 2014, impulsat per la Diputació de Barcelona. Es tracta d'un estudi que permet conèixer el perfil dels turistes i visitants a la província de Barcelona. Així, cal remarcar que els visitants de Terrassa de la resta de l'estat espanyol han crescut un 2,6%, destacant els procedents de Madrid. Pel que fa als visitants de la resta d'Europa, també han crescut un 2,4%. D'aquests, gairebé un 8% són procedents de França. D'aquesta manera, el total de visitants d'Europa ha estat del 23,1%. Quan als visitants de la resta del món, el total de turistes ha estat del 13,9%, registrant un mínim de Respecte al perfil del visitant, aquest correspon al d'una dona d'una franja d'edat entre els 45 i els 64 anys i majoritàriament provinent de Catalunya. En relació a la valoració de la destinació, cal tenir en compte la valoració global d'estada en 4,49. I el més interessant, que el turista recomana la nostra destinació en un 98,9%. Això significa que Terrassa supera les expectatives del visitant. Bona part de les persones encastades ja havia visitat la zona en alguna ocasió anteriorment, fent-ho amb la parella en una tercera part dels casos. El principal motiu per triar la nostra ciutat com a destinació és la de passar uns dies de vacances i lleure, sent el principal motiu les visites al nostre patrimoni cultural. En segon lloc, la motivació ha estat la visita a amics o familiars seguit de motius professionals. Majoritàriament, els visitants venen amb vehicle propi o amb tren. El regidor d'Educació, Manuel Pérez, ha rebut al Saló de Sessions de l'Ajuntament l'alumnat i el professorat que participa en un intercanvi entre l'Escola Tecnos i tres escoles europees. Es tracta de l'Escola Sant Gorg, Preca, College i Brata i Batja Secondary School de Malta, Instituto Comprensivo U Frosinone d'Itàlia i el Zespol Slonor 24 i el Gimnauzung 24 de Polònia. L'escola Tecnos participa en aquest intercanvi des de fa quatre anys amb l'objectiu de millorar la competència comunicativa en anglès, compartir experiències amb d'altres països europeus i enriquir-se amb d'altres cultures. La Biblioteca Central de Terrassa ha abordat aquest dilluns a la tarda un acte relacionat amb la salut mental. Sota l'Organització de Salut Mental Catalunya, diversos experts en la matèria han intervingut en la tertúlia Salut Mental i Addiccions. On som? Han participat Berta Soler i Estela Arqué, psicòlogues de la comunitat terapèutica CT La Coma, el qual és un centre terapèutic de desintoxicació del grup ATRA i que porta funcionant des de fa 28 anys. Salut Mental Catalunya té l'objectiu de contribuir que les persones amb problemes de salut mental participin dins la societat en igualtat d'oportunitats. No ha estat una bona jornada per als tres representants agarencs a la segona catalana de futbol. La penya Sant Pedro, que ocupa la segona plaça, ha patit una inesperada derrota a casa davant del Sabadell Nord per 1 a 2. El San Lorenzo, per la seva banda, va empatar a 1 al camp del coe la Sabadellenca. Mentrestant, el Sant Cristóbal segueix sense reaccionar i ja acumula 8 partits sense guanyar. L'empat a 2 contra el Taradell a casa encara sap més greu si tenim en compte que els parroquials es van avançar 2 a 0 al marcador. Enmig de la pedregada que va caure al camp municipal de Can Anglada, Néstor va fer els dos gols locals en un terreny de joc gairebé blanc però l'embranzida inicial es va apagar i el Taradell va igualar el marcador abans del descans. El Sant Cristóbal és vuitè a la classificació amb 37 punts. I a la divisió d'honor juvenil, el Javac ja és pràcticament equip de la Lliga Nacional. Si la propera jornada no guanya el camp de líder, l'Espanyol, o si el Lleida Esportiu suma els tres punts en el seu partit, els terrassencs consumaran el descens matemàticament. Aquesta situació arriba després de perdre un nou partit, aquest cop a casa contra l'Adam per la mínima, 0-1. I això que l'equip dirigit per Rafa Bermejo va donar una bona imatge. El Cue va competir contra el segon classificat, jugant bona part del partit amb 10 jugadors. El gol de Max a la segona part va donar els 3 punts als visitants. El Javac, Pro va tenir l'oportunitat d'empatar en el temps afegit amb un penal que Olmo no va transformar. L'expresident de la secció d'hoquei de l'Atlètic Terrassa, Jordi Oliva, ha estat distingit amb la medalla d'or al màxim guardó de la federació en el transcurs del sopar oficial de la Copa del Rei i de la Reina. Durant la vetllada es va parlar del futur d'aquest esport. La Federació Espanyola d'Hockey va atorgar divendres les seves distincions durant el sopar oficial que es va celebrar a Can Sales, a motiu de la Copa del Rei i de la Reina. La màxima distinció, la medalla d'or, va ser a títol pòstum per l'expresident de la secció de l'Atlètic, Jordi Oliva, que va morir recentment. Els seus fills van recollir aquest reconeixement. La Federació va lliurar tres medalles de plata, una d'elles a l'expresident del Club de Porto Terrassa, Santi Santanac, mentre que la de bronze va ser per Alejo Noblom. L'exseleccionador Salva Indurain va rebre una menció especial d'honor per la seva dedicació al llarg d'aquests anys i es van fer entrega de tres mencions commemoratives als clubs que han complert 25 anys, el Natació Línia 22, el Matadepera 88 i el Barroques. El polo en categoria femenina i el júnior en masculina van rebre el trofeu a l'esportivitat. Durante su el, el presidente de la Federación Española, Santiago, va a animar a las selecciones absolutas que jugarán al billar para los propios Juegos Olímpicos de aquí a pocos meses. Estamos en un año importante, año preolímpico. Nos vamos a jugar mucho en los meses de mayo y junio, en Valencia y en Buenos Aires. Y desde aquí quiero públicamente mi agradecimiento a los jugadores y jugadoras. Llevo meses viendo el esfuerzo, el sacrificio, la ilusión, la profesionalidad. Con la que se están empleando, y desde aquí ya, sea cual sea el resultado, porque en deporte podemos ganar o perder, quiero darles mi profundo agradecimiento. Para la seva banda, José María Biosca, para Presidenta del Atlètic, va a plantear quién modelo de hockey se planificar para el futuro. Que llegará un día en que tendremos que escoger el modelo de hockey que queremos o no. O escoger entre el, entre el romanticismo del hockey actual, el de siempre, el que tanto nos gusta, el que nos une. el de los amigos, casi familiar. O queremos estar preparados para competir con éxito delante de esas potencias internacionales. Habrá que decidir, creo. Esa es mi reflexión. L'alcalde Jordi Ballart va manifestar el matrimoni existent entre la ciutat i l'esport de l'Estic i els projectes futurs que s'han de construir. És evident que en el moment que estem, hem de seguir treballant junts, los clubes, las federaciones, las ciudades como Terrassa, para seguir reforzando este vínculo entre la ciudad y el hockey. Y de hecho tenemos muchos proyectos de futuro, uno de ellos es el futuro Museo del Hockey, esperemos que muy pronto, gracias al trabajo conjunto de todos, sea una realidad en nuestra ciudad. La mezzo-soprano Mariela Aguilar, del cor del Liceu, va amenitzar la batllada. Èxit d'organització de la Copa del Rei i de la Reina d'hoquei sobre herba, que es disputava com dèiem des de divendres passat i fins diumenge a Cansales, però no tot ha estat la competició pura. Clínics, actuacions musicals o un torneig de veterans han acompanyat la celebració. Feia molts anys que no es veia un ambient com el que s'ha viscut durant tres dies a Cansales amb la celebració de la Copa del Rei i de la Reina d'hoquei. Moltes persones s'han desplaçat a Terrassa per veure el millor hoquei espanyol i també per gaudir de les activitats paral·leles que l'Atlètic havia programat. Clínics, actuacions musicals, torneig de veterans, un altre de mamis i un per al col·lectiu de persones amb discapacitat intel·lectual són tan sols algunes de les activitats que s'han organitzat. El comitè organitzador fa un balanç molt positiu. Uh, estic molt content de com ha anat tot, no? Vull dir que podem catalogar d'èxit dè sobretot pel número del nombre de persones que han, que han vingut fins aquí a Can Sales, no? Era intentar que el hockey vull dir, es visqués, però que, visqués, que tothom aprofités els 16 equips que tenim aquí, els millors equips de hockey d'Espanya, i que tothom disfrutés pues, d'aquest cap de setmana que ha sigut molt intens. Les inclemències meteorològiques de dissabte, amb pluja durant les semifinals, van posar a prova l'organització del club. El temps, però, no va restar assistència a la competició. Fins i tot el temps, eh, una setmana abans no les teníem totes, deia que plouria divendres, dissabte i diumenge, al final només ens va ploure i amb l'últim, el darrer partit eh, va ser una llàstima, però bueno, també ens va posar prova de si l'organització eren capaços de solventar això i, i, i es va sortir tot molt bé. L'organització conjunta de la competició masculina i femenina és la fórmula que funciona. Tocarà veure la seu de la temporada vinent. Aquest dimarts hem de lamentar la desaparició a l'edat dels 66 anys de l'actriu Àngels Poc. La Terrasenca havia participat en més d'una trentena d'obres de teatre. Es va fer popular amb la sèrie Estació d'enllaç i també havia aparegut en altres sèries de televisió. Aquesta nit ha mort als 66 anys l'actriu Terrasenca Àngels Poc després d'una llarga malaltia. Al llarg de la seva carrera professional... Poc ha participat en una trentena d'obres de teatre i ha estat a les ordres de directors com Pau Monterde, Feliu Formosa, Calix Tobieito, Joan Lluís Bozzo, Pep Cruz, Lluís Omar o Oriol Broggi. Entre algunes de les obres on ha actuat destaquen Primera història d'Ester i Bon princesa de Borgonya, Lleons, El cafè de la Marina, Dissabte, Diumenge i Dilluns o La cantant Calva. Formava part del projecte de teatre T6 del Teatre Nacional. Les darreres representacions amb aquesta companyia van ser L'ombra al meu costat, Voyager i Terror, el 2012. En televisió, Àngels Poc va agafar popularitat a la sèrie Estació d'Enllaç a finals dels 90, on va participar en 124 episodis. Després vindria La memòria dels cargols, Temps de silenci i, més recentment, Porca misèria. En cinema va participar en el rodatge de pel·lícules com Platillos Volantes, Rodada a Terrassa, i també a Fènix 1123 i Insensibles. A nivell local, Àngels Poc va rodar diversos curtmetratges amb Jan Baca i Toni Garriga. L'actriu terrassenca va ser l'encarregada de llegir el pregó de la Festa Major de Terrassa l'any 1996. L'any 2001 va rebre un dels terrassencs de l'any que atorga el social. Un record doncs, per l'Àngel Sapoc i el nostre més sincer condol eh, per la família i pels amics. Acabem. Mina d'aigües de Terrassa dona els seus primers 100 anys d'història a l'arxiu històric de la ciutat. Els afons documentals, eh, continguts en 100 caixes, comprenen des de la fundació de Mina, el 1842, fins al 1942. En breu es podrà veure al web de l'Arxiu Històric. Mina Aigües de Terrassa ha donat els seus primers 100 anys d'història a l'Arxiu Històric de la ciutat. Es tracta d'un fons documental d'unes 100 caixes. El període comprèn des de la fundació de Mina, el 1842, fins al 1942, un any abans que arribés l'aigua del Llobregat a Terrassa. És a dir, explica la història de com la ciutat s'abastia d'aigua utilitzant mines, aigua subterrània que es captava cap a l'exterior. Entre els documents hi trobem un plànol exhaustiu de la ciutat dels anys 30, on hi ha indicats els repartidors, fàbriques i els 17 quilòmetres de canonades d'aigua. I una fotografia del 1932 del ja desaparegut pantà de la Xuriguera, un antic embassament en el curs de la Riera de Gaià, conegut com el Llac Gran, en contraposició al Llac Petit. Eh, és un bé molt valuós tant pel que és la, bueno, les persones que veuen, eh? però sobretot eh, per donar força motriu al que eren els vapors de l'època, eh? per tant era molt útil pel, pel que és tota l'activitat industrial de, de Terrassa. No? En aquest sentit, doncs, el que documenta tota aquesta informació és l'expansió i el creixement de la ciutat gràcies a la força motriu que era l'aigua. El fons documental és excepcional per la quantitat, però també per la seva qualitat. En breu es podrà consultar en format digital a través del web de l'Arxiu Històric. Posteriorment, Mina s'ha compromès a cedir el fons documental dels 70 anys que queden d'història. Doncs vem aquesta informació arriba ja el moment d'acomiadar l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos. Poden seguir l'actualitat a Canal Terrassa, també a la ràdio municipal i, com no, per internet. Que tinguin molt bona tarda de dimarts.